La Diputació de València ha assistit a un esdeveniment organitzat per l'Associació d'Empresàries, Directives i Professionals de València per commemorar el Dia Internacional per la Igualtat Salarial. La diputada de Benestar i Inclusió Social, Imma González, ha destacat la persistència de la bretxa salarial de gènere, que a València supera la mitjana nacional del 18%. Aquesta diferència salarial se transmet al nivell d'Espanya en un 18%, al voltant del 18%, però en València augmenta a un 20% més o menys. Per tant, nosaltres pensem que aquesta diferència no solament afecta el salari, sinó que afecta la cotització i, per descomptat, la jubilació. La Diputació de València, en la seva àrea d'igualtat, està elaborant un pla per a eliminar aquesta desigualtat en la bretxa salarial entre homes i dones. La presidenta de l'EBAP, Marta Iranzo, ha compartit dades de l'Institut Nacional d'Estadística que indiquen que es necessitarien 20 anys per aconseguir la igualtat salarial, instant a continuar treballant en pro d'aquest objectiu des de totes les associacions. Des de l'associació, totes les empresàries, professionals i directives, fem els nostres petits avances, ¿no?, a nivell en el nostre entorn, però necessitem que a això se li dé molt impuls, i l'impuls se lo dan les empreses, se lo dan les institucions. Entonces, es perfecto, es ideal que las instituciones se alineen con nosotras. La col·laboració entre la Diputació de València i l'Associació d'Empresàries s'ha enfortit en una reunió on totes dues entitats han acordat la difusió conjunta d'activitats en matèria d'igualtat. Durant la trobada s'han presentat projectes a desenvolupar al llarg de l'any i s'ha convidat la vicepresidenta de la Diputació, Natàlia Enguix, a assistir a la gala de premis de l'EBAP, que se celebrarà en octubre. Estos premis reconeixen dones empresàries, professionals o directives destacades en els camps de la diversitat, la integritat i la professionalitat. A l'esdeveniment també han estat presents la delegada del Govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, la secretària autonòmica d'Igualtat i Diversitat, Asunción Quinzà, l'alcaldessa de València, María José Catalá, i la diputada provincial, Rocío Gil.